en Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continue siguent mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia celebra en un programa especial els 100 anys de la Ràdio Espanya. Taquilles intel·ligents per al consum 24 hores en el Mercat del Prado. Este matí el grup Ràdio Gandia ha celebrat els 100 anys de Ràdio Espanya. Des de les 12 del migdia els hem oferit un programa especial en directe des de la Casa de Cultura en el qual hem rememorat els 100 anys de Ràdio Gandia amb veus, moments i anècdotes que han sigut protagonistes a la nostra comarca. Un programa de 2 hores de duració que podran veure també en Telesafor en el que han donat a conèixer els guanyadors dels Premis Grup Ràdio Gandia. El Premi Solidaritat ha sigut per Alma d'Acero, el Premi Esports és per al marxador Ramon Álvarez, el Premi Gastronomia és per a l'associació Destí Safor, el Premi Medi Ambient d'enguany és per al col·lectiu A un tir de pedra, Premi en la categoria Art a l'artista faller Pere Baenas, el Premi Categoria Musical és per al festival Potries Music Fest, el Premi Economia s'atorga enguany al gandià Santiago Carbó, el grup Radio Gandia ha decidit també otorgar el Premi Innovació a l'empresa Cafuster, el Premi Comerç és per a l'Associació de Comerciants d'Oliva. El Premi Medicina s'atorga al pediatra José María Aparicio. El Premi Trajectòria és per al professor investigador Remigi Morant. I finalment, el grup Ràdio Gandia ha decidit atorgar el Premi Empresa de l'Any a l'EHOP. Un dia molt especial que s'ha celebrat amb tots els oients, a més de directe a la Casa de Cultura i amb veus de referents d'abans i d'ara de Ràdio Gandia, com Antonio Capó, Rosa Urquín, José Luis Mas, Manolo Baró, Miguel Ángel Picornell, Marina Vallès, Modesto Ferrer, Purinaya, Begoña del Prado o Paco Cardona. Com un regal de Nadal per a Gandia, la remodelació del Mercat del Prado estarà finalitzada al desembre d'enguany. A partir d'esta data es podrà gaudir d'unes instal·lacions que han comptat amb quasi 2 milions d'euros d'inversió, que han permès habilitar una gran zona oberta en l'àrea que anteriorment ocupava l'activitat de promoció de Fira Mercat. Esta nova plaça interior augmentarà la confortabilitat dels usuaris del Mercat del Prado, amb un espai totalment climatitzat. S'incrementa, a més, el nombre de llocs comercials fins als 19 i es posa en marxa un nou servei concorde als nous temps. Taquilles intel·ligents, o lockers, que permeten que el client pugui accedir les 24 hores del dia als productes que s'ofereixen en el Mercat del Prado, com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Perquè hi ha uns lockers, unes taquilles intel·ligents que funcionaran les 24 hores del dia, fins i tot fora de l'activitat d'horari de mercat. I això afavorirà el consum i l'experiència del propi client, perquè quan tanquen els comerços que hi ha ací, se podrà disposar de taquilles intel·ligents on arreplegar les comandes amb plena facilitat. I jo crec que això és un salt qualitatiu que donem també en forma d'experiència de compra molt positiva incorporada directament com a novetat en la nostra ciutat. Per cert, Gandia busca ja possibles espais on tornar a situar Fira Mercat, la iniciativa de dinamització comercial que es podria emplaçar fins i tot en els baixos de l'Ajuntament de Gandia, una vegada es traguen d'allí les actuals oficines d'atenció a la ciutadania. No sols el propi espai de l'Urbalab, les pròpies casetes de la plaça del Tirant, també el propi edifici de l'Ajuntament va guanyar una sala dels Arcs on hi haurà un espai per al disfrute dels ciutadans. I aquesta sala dels Arcs hem de donar-li un sentit de revitalització perquè va servir també com a revulsiu del centre històric. Gandia està sense servei de zona blava i grua. Això és el que denunciava el Partit Popular. Aseguren que la contracta va finalitzar el passat 15 de setembre i no s'ha renovat, per la qual cosa en aquests moments no existeix a la ciutat una concessió legal per a prestar el servei. Sobre aquesta situació, el portaveu del grup popular, Víctor Soler, es qüestionava els llimbs jurídics en el qual queda en aquests moments. A dia d'avui, l'Ajuntament de Gandia ni ha adjudicado, ni ha licitado, ni ha redactado los pliegos de una nueva adjudicación en la empresa concesionaria, que es lo mismo que decir que a día de hoy no existe servicio concesionario de grúa y de hora en la ciudad de Gandía.
que es lo mismo que decir que hay una empresa concesionaria que está actuando en la ciudad sin título habilitante para ocupar el dominio público o para ejercer el servicio de grúa. La regidora de Mobilitat i Trànsit, Lídia Morant, ha respost a aquest assumpte. Segons ha anunciat, s'està treballant en dues contractes per a diferenciar aquests serveis que funcionaven de manera conjunta des de 2017. Detalla que el contracte de la grua eixirà a licitació durant el mes de novembre. És un contracte que en aquests moments pues està prestant de manera prorrogada i que s'estan tramitant dos contractes que van per separat, perquè en aquests moments la llei no ens permet traure el contracte de manera conjunta i aleshores pues, de manera transitòria pues, continua prestant la mateixa empresa i el que se farà és traure dos contractes que seran independents, un per a la grua i un altre per a l'hora. Acaba el termini per a presentar al·legacions al projecte de l'EcoCamping que s'instal·larà en la zona del Marxal de Gandia. Aquest projecte, impulsat per l'empresa Ojai, ja compta amb la declaració d'impacte ambiental favorable per part de la Generalitat. La coordinadora general d'Urbanisme de l'Ajuntament de Gandia, Maite Alonso, recordava que el projecte inicial ha patit alguns canvis per a ser més garantista, com la reducció de l'aforament que alleuja la pressió sobre el territori, a més de la millora dels accessos a l'entorn, que serà a càrrec de la promotora. A més, es pretén protegir el patrimoni arquitectònic rural, ja que es restauraran totes les construccions d'aquest tipus i les bases de rec incloses dins de la zona d'actuació. Este càmping està ubicat en un espai comú no urbanitzable, però no protegit. Això vull que quede clar. Està ubicat en un espai no protegit. A banda d'això, com sabeu, per a que s'instal·len diferents activitats en zones no urbanitzables comuns, s'ha de fer a través d'una DIC, vale? D'una declaració d'interès comunitari, que és la figura que posa la conselleria. Unes modificacions que no acontenten de moment la plataforma El Aliento de l'Ullal, que presentarà al·legacions. La Cris, alma mater d'aquesta iniciativa, denunciava l'impacte que tindrà la nova instal·lació turística. Las políticas tienen que ser regenerativas y que incluyan los ecosistemas naturales. Y este proyecto, como muchísimos otros, no incluye la salud comunitaria, que no es únicamente de los seres humanos, sino de la maravilla que hay en el Ullal y en la Marchal. Frutas Amador y Opel y Citroën Alcodar Motors Gandía patrocinen els esports. La desena edició de la Run Càncer Gandia s'ha celebrat este cap de setmana amb moltíssima participació. Més de 2.500 persones, segons ens confirmava la presidenta de l'Associació Espanyola Frontal Càncer en Gandia, Evelyn Cieslak, participaven d'esta prova amb doble vessant. Per una part, la purament solidària, evidentment, per a treballar front al càncer amb eixes beques per a la investigació, però també l'altra part, la més purament esportiva, on moltes persones van participar en la prova competitiva de 7 quilòmetres i moltes altres també ho van fer en la marxa de 5 quilòmetres per la ciutat de Gandia. En la purament competitiva, els guanyadors de la carrera de 7 quilòmetres van ser Vicente Belanginer, amb un temps de 23 minuts i 19 segons, i en categoria femenina la guanyadora va ser Hanna Kolarova, amb un temps de 28 minuts i 28 segons. A més, el club amb més corredors que va arribar a meta va ser el Pigda Team, sent este el més nombrós, sense lloc a dubte, de la prova, que va tindre lloc el diumenge i que va recaptar al voltant dels 20.000 euros per a la investigació front al càncer. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.